Vaig a perdre un minut recordant-li, senyor alcalde, que des de l'oposició podem discrepar i amb vehemència i amb apassionament de la gestió del govern municipal i tenim tot el dret del món d'enjuiciar-la. Per tant, considerar-la casicada o no, considerar-la dolenta o bona i considerar-la del tipus que siga, quan s'argumenta i s'explica i se's diu en respecte, tenim tot el dret del món. El que no t'ha de fer un senyor alcalde és traspassar la línia del debat polític exclusiu i entrar a l'esfera personal. Així no hem entrat mai en aquests temes de com visten vostès, ni si estan fent-se alguna caseta, ni si tenen uns xalets en el Pirineu. En això no hem entrat mai així. Per tant, jo crec que el senyor alcalde ha traspassat la línia roja de lo que és el debat, tot lo vehement que siga, i entrar ja en l'esfera personal. Jo crec que aquestes coses no les deu de fer, i més el senyor alcalde. Dins del que és el debat, vostè opina que és la pitjor intervenció, que no li ha agradat gens, etc. Però traspassar la línia personal, jo crec que això un alcalde no ho deu de fer, sincerament. Li ho dic amb tot l'afecte i tota la cordialitat del món. Pensem que així, malgrat les discrepàncies, sempre s'han mantingut unes línies que no es traspassen. Jo crec que l'alcalde avui l'ha traspassat i espero que no ho torni a fer.